Quan voleu penjar un vídeo de més de 15 minuts en el YouTube, heu d'anar a la pestanyeta, seleccionar penjar vídeo, i quan accediu per primera volta a penjar un vídeo, així en la part inferior, a mi ja no m'hi perquè li he donat ja perquè m'ho faça, vos apareix un missatget que diu si voleu augmentar la capacitat dels vídeos per damunt dels 15 minuts. És gratuït i tot, i no hi ha problema, per tant, feu clic ahí, i en poquets minuts ja tindreu disponible el vídeo fins a 2 hores, si no recorde malament. Bé? Per tant, qualsevol arxiu que arribi a les 2 hores el podeu pujar sense problemes. Simplement fareu clic en seleccionar els fitxers i cap amunt. El que és important és que quan hàgiu creat el vídeo, si ho heu fet amb el Videopad, que no poseu que el voleu pujar a YouTube, perquè si no vos el fa només de 15 minuts, que és per defecte l'opció de YouTube. El que heu de fer és, a l'hora d'exportar en el Videopad, seleccionar una que diu ordinador o dades. Bé? Crec que diu Computer and Data. Aleshores, això és el que heu de seleccionar. Bé? I ja ho exporteu a AVI, doneu-li bona qualitat, a 720p, si ho veieu, una de les opcions és 720p, i aleshores amb això, amb l'arxiu que vos done, veniu ací al YouTube, feu l'operació que vos he indicat i ja està.